L'objectiu d'aquest projecte és veure quin és el nivell de llum de l'aula i de la pissarra, representar-ho amb corbes isolux en un mapa 2D i comprovar si és l'òptim segons els valors orientatius d'intensitat lumínica per a escoles. Ara explicarem com ho vam fer. En primer lloc, vam prendre mesures de l'aula amb cinta mètrica i un distanciòmetre, per així fer uns plànols i dividir-la en punts. Vam buidar la classe i vam enganxar gomets al terra per indicar la posició dels punts. En el nostre grup vam mesurar l'aula arran de terra amb els llums oberts i persianes baixades. En cada un d'aquests punts, amb el luxòmetre, mesuràvem la intensitat de llum i l'apuntàvem en un paper, per després passar-ho tot a un Excel i amb una fórmula trobar la intensitat de llum indicada d'entre tots els punts per a fer les corbes al mapa. El mapa 2D el vam fer amb el programa AutoCAD. En aquest vam representar l'aula amb tots els punts i dues corbes, una de 300 i l'altra de 400. El resultat és aquest. Finalment, vam fer una anàlisi del resultat. Es poden observar al mapa dos fluorescents que estaven fosos, que la zona central de la classe és la més il·luminada, però hi ha un cercle central amb 400 lux o menys. Això és degut a que a aquesta zona hi ha uns fluorescents de llum groga i il·luminants. En segon lloc, observem els rangs recomanats per pissarra. Es recomanen de 700 a 1500 lux. Arran de terra hi ha una intensitat de 300 lux aproximadament. A nivell de taula seria més alta, però probablement no arribaria als mínims. En canvi, l'aula està ben il·luminada, sobretot al centre, ja que sobrepassa els nivells mínims. En conclusió, la pissarra està poc il·luminada amb llum artificial. Com a solució, podem proposar ficar llums dirigides a la pissarra o, en canvi, que surt més econòmic, ficar llums sobre la pissarra. Tenir una bona il·luminació a l'aula és important, ja que una mala il·luminació pot provocar mals de cap, falta de concentració, desànim, cansament visual i falta d'energia. Fins aquí el nostre projecte. Gràcies per l'atenció.